El Institut Valencià de la Joventut és un altre dels organismes que tindrà una presència destacada en la majoria dels festivals de la Comunitat Valenciana a través d'un stand en el que s'oferirà informació sobre tot allò que tinga a veure amb els joves. L'IVAC ja va fer una primera incursió en aquestes cites culturals. Però que havíem d'estar ahí com a Generalitat, compartint espai en l'Agència Valenciana de Turisme, però també des de l'IVAC explicant aquelles polítiques que fem al llarg de tot l'any i apropant l'Institut de la Joventut a tots els joves que possiblement no s'apropen a l'IVAC de manera natural i que si van als festivals i poden encontrar-se que tenen una oportunitat que fins ara no havien utilitzat. Els responsables de l'IVAC donaran complida informació sobre temes relacionats amb la joventut, com un alcoholímetre d'un sol ús o la celebració del 30 aniversari del carnet jove. Hi ha línia personal que el que fa és donar difusió, el donar també de merchandising i algunes qüestions publicitàries de les campanyes, de la difusió informativa de l'IVAC i també fent algun tipus de campanyes més específiques. Este tipus d'informació serà general durant este primer assaig. Després l'IVAC tindrà que adaptar-se als diferents públics i diferents sensibilitats dels diferents festivals. La tendència haurà de ser anar adaptant-se a la diferent realitat. Sabem, per exemple, que a l'Arenal Sau hi ha gent més jove, que en el Rototom hi ha un altre tipus de públic, que n'hi ha altres on hi ha un altre públic familiar i, per tant, haurem d'anar adaptant-nos conforme anem coneixent. I és que els responsables d'esta institució vol llançar un missatge a tots aquells que els interessa que l'IVAC no és el que sembla i és més del que pareix. El fet que estiguem en els festivals és la manera que tenim des de l'IVAC de llevar-nos aquesta llosa que és un espai carca on no n'hi ha que anar perquè ahir no va la gent que va a un festival. L'Institut Valencià de la Joventut vol apropar-se més encara al seu públic objectiu, intensificant la seva presència en els festivals més importants de la Comunitat Valenciana.